Més que coses, mons sencers. Mons de resplendors. Mons d'harmonies. Amau, amau, cors que penau. Pel cor, l'amor és vida. Vida suau, rosada del cel blau. 20 anys vertebrant el patrimoni literari català. A Espais Escrits creiem en el poder enriquidor de la literatura. Volem que arribi a tots els àmbits de la societat i ho fem junts perquè en xarxa anem més lluny. Des de l'any 2005 hem connectat 80 centres literaris dels països catalans, museus, fundacions, cases d'escriptors, entitats culturals i institucions acadèmiques. Junts mantenim viva la memòria d'un centenar d'escriptors, una tradició literària que arriba al segle XXI. Promovem clubs de lectura, rutes literàries i activitats formatives que socialitzen i enriqueixen les persones. Internacionalitzem i geolocalitzem la literatura catalana al món. Contribuïm a enfortir els vincles amb la tradició cultural i la llengua pròpies. Llegir no és fugir. Llegir és seguir vivint i cadascú ho fa a la seva manera. Hem viscut per salvar-nos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa. Compartim l'emoció de les paraules dels nostres clàssics. Espais Escrits, xarxa del patrimoni literari català. Els clàssics sempre ens interpel·len.